El turisme de pesca és una activitat que hem començat a realitzar recentment aquí a dalt als Pirineus i és un projecte per intentar apropar la natura a les persones que venen de zones més urbanes, per dir-ho d'alguna manera. En aquest turisme de pesca, sobretot l'enfoquem, com és lògic, en la pesca, però també en intentar donar a conèixer el que és la natura, la zona en la que estem, la zona del Pirineu en la qual estem, i intentar que aquesta gent surti d'aquí amb un record que no només sigui la pesca, sinó també s'emportin un record de l'entorn, de la gastronomia, una miqueta dels nous coneixements que poden adquirir tant al riu com en les sortides que fem. Aquestes activitats les realitzem sobretot a l'Alta Ribagorça, encara que també, si ens ho demanen els clients, ho podem realitzar a algunes zones determinades de la Vall d'Aran. Dintre de l'Alta Ribagorça ens movem sobretot per la Vall de Boí i la ribera de la Noguera Pallaresa. A la Vall de Boí tenim el riu Noguera de Tor, que és on generalment realitzem tots els cursos, totes les sortides, i a la Noguera Ribagorçana, quan ens demanen un turisme una mica més específic en la pesca, no tant un turisme per conèixer la natura, sinó aprenentatge de pesca potenta, doncs llavors anem a la Noguera Ribagorçana. És molt bon territori per la pesca per diversos factors. El primer és que la qualitat de l'aigua aquí dalt és molt neta, i això per la truita és un factor que ens afavoreix molt. Tenim molta població de truita i, a més, tenim una guindilla especial que li diem nosaltres, que és la truita del punt blau. És una truita que han fet els estudis, junt amb els companys del Trutacat, i té la librea, té una librea. La librea la definim com el color que té el peix. Cada peix, depenent de la zona i del riu en el qual està, té un color diferent. I aquí, en aquesta zona en particular, sobretot la vall de la Noguera Ribagorçana, aquestes truites tenen l'opercle, que és la zona de la galla, tenen un punt blau. Aquest punt blau és molt característic i de moment només s'ha trobat a les truites d'aquesta zona. Sens dubte, l'atractiu principal d'aquesta activitat és la natura. El contacte amb la natura, la tranquil·litat que et pot oferir el riu, per lo que hem preguntat nosaltres als nostres clients, és la part que més els ha agradat. Això és un projecte, jo crec, desenvolupat de la Federació, els quals intentem promocionar la pesca amb diversos guies. Per la meva part, són guies de salmònids, que principalment tractem la truita. Però a part de nosaltres, a zones de Lleida i més avall han començat les associacions de ciprínids per intentar ensenyar a pescar i a respectar la natura en la seva zona.